Animats preferits. I la xiqueta es va ficar a plorar. No entenia de freqüències, de canals, no entenia res. Entenia que li havien llevat el seu programa favorit. Com ella, milers de xiquets han plorat sense entendre res. I un 15% de la població de Castelló, el percentatge més alt que va haver en ningú lloc, que havia firmat demanant veure la TV3 i tots els altres canals, com qualsevol altre canal de televisió, s'ha sentit profundament decebuda, traïda i enganyada. Per tant, tots els epítets que vulgueu podem aplicar-los al govern de la Generalitat Valenciana i tot el que ens ha fet. I no cal ni que diguem res, ho heu dit vosaltres moltes vegades, però hem perdut, com va dir el nostre president d'Acció Cultural, Eliseu Climent, hem perdut una batalla, però no hem perdut la guerra. Recordeu allò que tots i tanta gent de Castelló va firmar. En total van ser 658.000 persones les que van demanar al Parlament espanyol la lliure circulació de tots els canals. Allò no està perdut. Allò està en aquests moments en la mesa del Congrés dels Diputats. Per tant, ara és el moment d'exigir a totes les forces polítiques representades en el Parlament espanyol que aprovin la iniciativa legislativa popular Televisió Sense Fronteres, que l'aproven el més ràpid possible, perquè aquest tancament per culpa de la cabuderia de la Generalitat Valenciana sigui el menor temps possible, que s'aprove d'una vegada aquesta llei i que a partir d'aquest moment puguem veure TV3, puguem veure el 33, puguem veure el 324, puguem veure el juvenil i puguem veure el nou d'esports i tots els que vinguin. I que els puguem veure en la mateixa normalitat i en la mateixa facilitat que es veu qualsevol altre canal de televisió. Això és el que hem d'exigir ara, el que hem d'exigir en la manifestació, el que hem d'exigir el 16 d'abril a València en la gran manifestació que convoca Acció Cultural, que ha d'omplir els carrers de la capital del País Valencià de gent exigint la TV3, perquè s'entera el govern de la Generalitat, però sobretot perquè els parlamentaris de Madrid escolten la veu dels ciutadans i aproven la iniciativa que tots vam demanar. Jo, en nom d'Acció Cultural, ple d'emoció, us dono les gràcies a una resposta increïble en 24 hores. Jo vaig saber ahir a les 8:30 que s'anava a convocar això. Des d'aquest moment vam començar a avisar, a tocar, a enviar correus, Facebook i tot allò. La resposta ha sigut increïble. Una resposta en 24 hores. Per tant, si hem aconseguit això,
que no anem a aconseguir en una setmana. Per tant, el dissabte que ve hem de ser dos, tres, quatre vegades més gent. Som ara que diran, volem TV3, que vos seguin els polítics clarament i que aproven d'una vegada la llei que ha de fer que la vegem en total normalitat. Moltíssimes gràcies. Volem TV3! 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 Aquesta concentració per la llibertat d'expressió, per la televisió en la nostra llengua, que el pròxim dissabte a les 7 de la vesprada organitzarem una manifestació des de la Farola en defensa de TV3 i de la llibertat d'expressió. Us esperem a totes i tots i a molta gent més. Dissabte que ve a les 7 de la vesprada en la Farola tenim la cita per la manifestació. Volem TV3! Volem TV3! Es una vergonya que en pleno segle XXI estiguem en aquesta. Vamos, es que me pareix, pues es me... Yo no intervengo, ¿no? ¿Eh?